poble crida, tothom n'està ben fart. És un disc que reflexa, doncs, la trajectòria d'aquests 13 anys de la banda, no? Diferències amb els altres discos jo no en trobaria gaires, simplement que és una mica més madur, i potser per diferenciar-ho dels altres diria que és un disc que l'hem treballat més tots nosaltres, o sigui, els 8 membres de la banda hi han posat, cada un ha posat el seu gra de sorra. Tot funcionava mentre hi havia calés, però tot s'acaba i em foten al carrer. Britànic, és un ska més britànic, és de la època potser més dels 70-80, és més... es pot saltar més, és un ska no tan tranquil, més mogudet, i que potser dona més peu a que la gent participi més, s'ho passi millor. Sí, el principal objectiu nostre és que la nostra música arribi a tota la gent, que la gent que ens escolti disfruti escoltant-nos, i que sobretot en els concerts vingui el màxim de gent possible i que s'ho passi el màxim de bé. Hem après que és molt important que el grup connecti amb el públic. Sempre hem intentat que en el moment del concert nosaltres estiguem connectats amb el públic. És molt important, perquè si no la gent no els hi arribes. I l'important és que amb la música que fas arribis a la gent i que la gent estigui amb tu. Tots em retreuen que dono l'esquena al món. Començo a pensar que tenen raó. Bueno, la veritat és que per aquest disc nou ho he tingut molt fàcil per fer les lletres, perquè amb la situació en què es troba el país, aquesta crisi global, no només el país, sinó global, doncs ens ha sent molt fàcil. Tot i així, tampoc ens volem centrar només en els problemes que tenim la gent de peu de cada dia, no? També volem fer lletres de cançons que parlin de coses alegres, no? És un disc, doncs, que parla d'això, de coses universals, com pugui ser l'amor i altres coses, i coses més actuals, com pugui ser, doncs, hi ha el príncep de Pellumba que fa un símil amb la primavera àrab, però, bueno, molt a la manera de descarats. Jo, mentrestant, en boles al palau, no me n'adono de tot aquest sarau. Bueno, doncs el nou videoclip és referent al príncep de Pellumba, no? És una mica un missatge subliminal que parla del príncep que està visquent tranquil al seu palau, i que, bueno, que el poble en general està descontent del príncep, no? Que tothom està fins al coll i el príncep, doncs, tranquil en el seu palau tot el dia. Sí, no, tot el dia està... Què pas? De parranda, diguéssim. Però tinc la fórmula per escoltar el poble que cridin de valent. Una revolta de festa cada dia i un dia que plaer. Sí, aquesta vegada s'ha tirat l'opció de que el disc arribi quantes més persones millor. És un disc que el podeu trobar a la pàgina web de Descarats, que és www.descarats.com. És un disc que te'l pots descarregar gratuïtament, i si vols pots fer la teva donació, ja sigui un cèntim, 10 cèntims, un euro, 10 euros, o que un vulgui, si ha agradat o no ha agradat, òbviament. I s'ha escollit aquesta opció potser perquè és la més pràctica, perquè la gent tingui el disc fàcil, si volen gratuït, i que arribi a la major part de la gent, ja que internet és potser la botiga més gran del món a dia d'avui. Tots em retreuen que dono l'esquena al món. Començo a pensar que tenen raó. Deixem que cridin, que vindrà amb temps millor.